Una altra manera de comprar és possible. Cuidar el teu entorn amb xicotets gestos pot millorar el nostre dia a dia. Canvia la teua petjada. Saps quant contamina un vehicle? Una mitjana de 3.000 grams de CO2 per cada 25 quilòmetres. Junts podem frenar les conseqüències del canvi climàtic i reduir la petjada de carboni. Creem entre tots i totes una gran petjada verda. Passa't a la compra local. En Cada apostem per un model econòmic i ambiental més sostenible. Així que aparca el cotxe i estalvia en CO2. Per cada compra en el comerç local, estalvies 3.000 grams de CO2 a l'atmosfera. Més sostenible, més comerç local, més Cada.